De Rubí ens acompanya la colla Mitjana de Galceran. De Rubí ens acompanya la colla Mitjana de Galceran. De Sabadell, la colla Trapelles. En categoria infantil, la colla de Vic, Arquiris. De Vilanova i la Geltrú, la colla Geltrunica. Des de Rubí ens acompanya la colla Petits Galcerans. Des de Sant Vicenç dels Horts ve la colla de Rabastall. En categoria juvenil, la colla Collols de Sabadell. I des de Canet de Mar ens acompanya la colla Creixent. En categoria gran, la primera colla és Antaviana i Tordera. Segueix la Blanca Espurna de Sitges. Des de Manlleu tenim la colla Encís. Des de Sabadell ens acompanya la colla Mirant al Cel. Des de Vic ve la colla Riallera. Des de Barcelona ens acompanya la colla Rosa de Sant Jordi. I per finalitzar les colles grans des de Rubí, la colla Galceran. La primera colla veterana que ens acompanya ve des de Manresa i és l'Arrel de Dintre del Bosc.
des de Vic ve la colla Entre Boires. Des de Puigdolers tenim la colla Joventut Sardanista. Des de Sabadell ens acompanya la colla Ressò.